començar a corregir i acabar de manejar. El moment en què les dades, després de llargues esperes i acalones les tapes, això són lletres falleres. Són les actes punxants, assajos enriquidors, narracions exuberants i dissenys innovadors. Els sentiments dels xiquets, les emocions més sinceres, les crítiques dels pacients, això són lletres falleres. Són la llengua que els teus pares t'ensenyaren a estimar, eixa llengua que tu parles i que sempre vols parlar. Mentre s'exclames a manel i llàgrimes verdaderes, què és més dolç que la mel? Això són lletres falleres. Són els desitjos ardents de lloar nostra cultura entre icores evidents d'eterna literatura. La dolçor dels dolçainers ens omple de marreres, guiats per cavalleters. Això són lletres falleres. Són la llàgrima que mana i impregna de sentiment la cultura valenciana que vol reconeixement. I són falla, i són remats, són ninots, masclets, palmeres, són somnis fets realitats. Això són lletres falleres. José Toledo.